Benvolguts, germans. Després d'escoltar les tres lectures que ens són proposades avui, bastant negatives, per cert, podríem caure en la temptació de treure'n una conclusió fàcil. Tot va malament. O, com diu la veu popular, res de nou sota la capa del sol. I encara que en bona part és ben real, només cal llegir els diaris, les últimes ratlles de l'Evangeli ens donen una altra visió de la realitat, possible i agosarada per ser poc habitual, però també ben real. Deia Jesús, si algú vol ser el primer, ha de ser el darrer i el servidor de tots. Un cop més, Jesús capgira els esquemes habituals per intentar que el nostre món visqui en pau, fruit de la justícia i de la veritat, a partir de cadascun dels que hi vivim i, sobretot, dels qui ens diem deixebles seus, i en tots aquells àmbits on ens movem, a casa, en el treball, en la política, en l'Església. La primera lectura ens ha posat al davant la imatge de la persona bona i justa que fa el bé, que cerca la veritat denunciant la injustícia, que procura per aquells que té al seu voltant i que tot plegat acaba perseguida i calumniada per fer-la desistir. Així van tractar a Jesús i així són tractats avui tants dels seus deixebles mentre continuen treballant pels més desafavorits, fent realitat les paraules de Jesús, alguns fins a deixar-hi la vida. Tots estem cridats a fer el bé, només faltaria, perquè és la manera més senzilla d'estimar l'altre. Als cristians, Jesús ens demana que no només fem el bé, sinó que el fem en nom seu, portant al nostre món el seu missatge d'esperança. La segona lectura ens ofereix una visió pràctica d'aquest fer el bé i del contrari que tots coneixem prou. Gelosies, rivalitats, interessos inconfessables, ambició de poder, sigui com sigui, en sabem els resultats. Degradació de la persona, violació dels drets més bàsics, pobresa humana, material i espiritual. La justícia, en canvi, neix de la llavor posada per aquells que, fent-se servidors, són portadors de pau i d'esperança més enllà de la realitat. Ens ha dit el text que les necessitats dels altres també entren dintre de la nostra relació amb Déu. Però se'ns ha dit que cal pregar bé, o sigui, no només quan tenim alguna necessitat, sinó sempre, i agraïts pel que rebem i recordant-nos dels que necessiten més que nosaltres. Una manera de ser servidors dels altres des del cor, des de l'anonimat. Els monjos antics deien que Déu escolta primer les pregàries que fem pels altres i després les que fem per nosaltres. L'Evangeli ens ha explicat la incomprensió dels deixebles quan Jesús els parla de la seva mort i de la seva resurrecció. Com podien entendre aquells homes que aquell que veien cada dia fent el bé acabaria en mans de l'odi i de la venjança? Però és la mort i la resurrecció de Jesús que ens reuneix cada diumenge, que fa llum a la nostra fe i a la nostra esperança, que dona forces per fer el bé a aquells que en nom seu donen la seva vida, per aquells que avui continuen essent els més necessitats en tot el sentit de l'expressió. Els deixebles volien saber quin d'ells seria el més gran, el més important, sense imaginar-se
que cadascun d'ells ho seria, donant la vida en nom del seu mestre, allà on els portà la missió que ell els confia. Aquesta és la veritable identitat del més important. Aquest és el veritable primer lloc, el veritable servei, la resposta dels qui ens diem deixebles seus. Les paraules de Jesús al final de l'Evangeli, amb un nen a la falda, em fan pensar que Jesús ens vol gent senzilla, gent honesta, gent de pau, gent de bé, de veritat, de justícia, capaços de fer costat als qui ens necessiten, sense desanimar-nos en veure que els qui podrien solucionar els problemes no ho fan. En canvi, continuar treballant en el nostre petit món de cada dia, en la família, en el treball, amb els amics, en les associacions, en la parròquia, en els compromisos polítics i socials. Si posem una mica de pau, d'alegria, d'esperança en el nostre entorn, ja n'hi ha una mica més en el món. Ens ho demana la nostra vocació cristiana, que és conèixer Jesús per fer-lo conèixer als altres. Una vocació que demana fe. Una fe que molts diuen que s'ha perdut, però de fet el que ha passat és que s'ha oblidat perquè no s'ha sabut aplicar a la vida. Però una fe que existeix dintre de cada un de nosaltres de manera natural. Forma part de nosaltres, encara que no ens en servim o no en siguem conscients. I així, sovint, veiem com es manifesta en els moments més extrems de la vida. En una imatge de l'aniversari dels atemptats de Barcelona, entre els records deixats hi havia una pilota on hi havia escrit: perquè allà on siguis puguis continuar jugant. Voleu dir, germans, que això es pot escriure sense fe? Ni que només sigui una intuïció. Un verset del Salm 8 diu: la majestat que teniu dalt del cel, Senyor, els infants més petits ja la canten, i potser jugant a pilota. Jesús ens demana avui que perseverem en el bé en nom seu, a no defallir en aquella fe que vol confiar malgrat el que veu, a ser constants en la pregària, a cercar en ell la força necessària per continuar cada dia posant pau en el nostre món, amb la confiança de l'infant assegut a la seva falda escoltant-lo.